El còlera morbociàtic és una malaltia contagiosa, originària del delta del riu Ganges a la Índia. A principis del segle XIX, sortí del seu propi territori i per les rutes fluvials i oceàniques arribà a Occident. Sembrar la mort i la desolació arreu per on passava. Vers 1870 l'epidèmia arribava a Barcelona i sembrà el pànic a la població. I és en el mes de juny de 1885 quan Vilavella es posà en estat d'alerta permanent. I al País Valencià la pesta ja està fent grans estralls. I sembla ser fins i tot que ja ha arribat a les Terres de l'Ebre. Com que aquest assumpte és molt important, crec que seria convenient fer una reunió general en tot el poble per prendre les mesures més adients. El dia 1 de juliol es modificà l'Ajuntament i entrà d'alcalde en Josep Domènech de Cal Fumet de les Cabeces. La pesta ja havia entrat a les comarques de Tarragona. La gran preocupació del nou Ajuntament era prevenir el poble de la pesta. Per ordre del senyor alcalde es fa saber que a causa que la pesta és ja ben a prop del poble, tots els veïns de Vilavella observaran rigorosament aquestes mesures. Cada dia a les 6 del matí i a les 6 de la tarda s'hauran d'escombrar i regar tots els carrers i places del poble. La nena Teresa, com cada any, volia anar a la Riera a passar la festa major amb els seus pares. És el dia 20 de juliol, festivitat de Santa Margarida. Padrí, jo com acompanyarà a la Riera a passar i anar els meus pares la festa major? Jo estaria molt contenta de poder-hi anar. Sí, estimada neta, i anirem amb el carro. Posarem les estores, creuarem el carro i marxarem cap a la Riera. També en tinc ganes de passar la festa major tots junts. Gràcies, padrí. Però quan arribaren a la Riera es trobaren que la pesta ja s'havia apoderat de tot el poble i decidiren tornar a Vilavella. Ha anat amb la seva neta a la Riera per passar-hi la festa major. Quan hi van arribar, es van trobar que la pesta ja havia causat molts morts en aquella població. La comissió, fent-se ressò del malestar dels vilavellencs per por que s'hagin contaminat, us demanem que no els deixeu entrar ni viure a Vilavella. M'he assabentat que heu anat amb la vostra neta a la Riera per passar la festa major. I un cop allí es vau trobar que tot el poble ja estava contaminat pel còlera. Però el més preocupant és que molta gent ja ha mort d'aquest còlera i molts d'altres segueixen postrats al llit. Per això, ara heu tornat de pressa a Vilavella amb la teva filla i de més família. És així, Josep? És així. Malauradament tot el que dius és veritat. Ja ha mort molta gent a la Riera. Per això vam tornar a correcuita. Doncs us haig de dir, com a alcalde i amic, i sobretot amb molt de dolor, que haureu d'abandonar Vilavella. La família només enyorava tornar a Vilavella. Tant és així que ell, el Josep de Calsegur, es dirigeix a la casa de la vila i diu al senyor alcalde: Ja fa 3 dies que la meva família viu al Pedrós, però no s'hi troba bé. Us demano de tot cor que em deixeu tornar a Vilavella. Crec que no estem contaminats. Després de molt pensar i meditar, l'alcalde consulta amb el president de la Junta de Sanitat i respon: D'acord, Pep de Calsegur. Encara que amb molt de recel i inquietud, et dono permís per tornar al poble. La nena Teresa Boronat i Boada va morir del còlera. Era, com sabem, la seva neta. Fou a les 12 de la nit del dia 9 d'agost, la primera víctima mortal del còlera morbo a Vilavella. Hem de pregar a Déu que guardi el nostre estimat poble del còlera. Avui mateix marxareu de Vilavella. No podeu ni un moment més per aquí. Estem segurs que ho comprendràs. Davant aquesta crítica situació, l'alcalde va convocar les forces vives del poble. Bon dia a tothom. Us he convocat de pressa aquest matí d'avui, 23 d'agost, i com a forces vives del poble, per a manifestar-vos amb molt de dolor allò que ja sabeu. El còlera ja ha arribat a Vilavella. Ja en són 2 les morts. Per tant, hem de prendre les mesures necessàries per aturar l'epidèmia. Només Déu pot salvar Vilavella. Només ell ens pot salvar. Posem-nos sota la seva protecció.
Hem de votar un sant que protegeixi el nostre poble de la pesta. Sí, hem de votar un sant que ens alliberi de la pesta. Després de discutir sobre aquest dolorós tema, es va acordar sortejar 5 sants protectors. La Mare de Déu del Patrocini, copatrona del poble, el Sagrat Cor de Jesús, Sant Roc, Sant Sebastià i Sant Josep. Sant Roc! Queda proclamat el sant protector de la pesta a Vilavella. Amb aquesta última mort del còlera es va donar per acabada l'epidèmia a Vilavella. Així va quedar constituïda el dia 23 d'agost de 1885 la festa votada de Sant Roc a Vilavella.